Si fóssim astronautes amb fortuna, la Lluna voldríem visitar. Mans a la feina es van posar i un coet van fabricar. Van deixar quan a la Lluna van arribar i amb això de tant viatjar, morts de gana es van quedar. Mano d'astronauta, el dilluns, càpsules de llacums. El dimarts, saló de cap. Jo estic una mica forts. El dimecres, consum de nespres. El dilluns, estamos a 30 grados sols. El diumenge, tortilla de mongetes tendres. El dissabte, pa una de coca de rata. I després d'un bon àpat, per no perdre els bons costums, al vals de les estrelles van ballar tots junts.
Tira de pompones. Y ahora sí, un aplaudiment per